són els plats i el menjar típic del... Mira, l'arròs en costa. L'arròs en costra? Sí. I de quins ingredients té? Quins ingredients té l'arròs? ¿Qué ingredients? Pues lleva arroz, no? Sí. Se li ponen cigrons, embotit i ou per damunt. I una pregunta més. Quines són les festes més populars d'ací del Baix? La Mare de Déu d'agost. El Mare de Déu i en què consta això? Mira, está l'Albán, l'Albán, que es el único que pot moure, la Baixada de l'Àngel, que fan tots les coses gigants, no gent que són artistes i res de fons, sinó que nos donen que por gram, nos donen una alegria molt bona. I l'última pregunta és, què és el misteri d'ells i de què tracta més o menys? El misteri d'ells es trata de quan se mor la Mare de Déu de l'Assumpció, abaixen l'àngel, els judíos se la disputen aquí, però l'àngel se lleven la Mare de Déu al cel. I se obre tot que hay república i la Mare de Déu puja al cel. Vale, moltes gràcies. Encantat. Què sou, valencià? Sí, de València. Encantat. Moltes gràcies a vostè també. Adéu. Parla en valencià? Sí. Viva la veritat. ¿Me podria dir quines són les qualitats i defectes que té la ciutat d'Elx per a viure? Qualitat que... Les palmeres, les palmeres. Hi ha moltes palmeres. És una ciutat que té moltes fàbriques de calçat. Sí. I defectes? Defectes... Les obres. Sí, els carrers sempre estan tallats perquè no estan fent obres. En què treballa principalment la gent d'Elx? En el calçat, majoritàriament en això. Quines festes es celebren a Elx durant tot l'any? La més important, per abreviar. Les festes patronals, que són en agost, la segona setmana d'agost, el misteri i... No sé, les més importants són eixes, no? Les més conegudes. T'agrada el futbol? L'equip d'Elx creus que pujarà aquest any o baixa? Fluix, fluix, fluix. No m'agrada molt el futbol, però... Perquè tinc entès, no? Lo veo mal. Vale, muchas gracias.